Moltes gràcies, presidenta. Benvinguda, senyora ministra, a la seva compareixença i molta sort en aquest ministeri tan important pel conjunt de la classe treballadora, ja sigui assalariada o autònoma. Primer de tot, dir-li que en la passada legislatura vam arribar a acords molt importants. Crec que va ser el ministeri on va haver avanços més importants, des del meu punt de vista, i alguns d'aquests avanços importants porten també el segell d'Esquerra Republicana, com sempre ha estat així. També veig molt content que repeteix una gran part de l'equip que hi havia els últims 4 anys, amb la qual vam tindre una relació professional i una relació humana molt important i va permetre aquests avanços. Malgrat algunes discrepàncies importants, com el fons de pensions públic de gestió privada i bonificats, que no vam estar d'acord, i algunes altres coses, i també alguns compromisos adquirits que no s'han complert i que intentarem seguir picant sobre aquest mateix clau per intentar que es compleixin. Tindrem temps de parlar de la seguretat social, sobretot al Pacte de Toledo, i avui faré una intervenció molt generalista i amb molts temes puntuals que abordarem en altres moments. I vull dirigir-me amb un discurs, per començar, que els més veterans ja deuen saber de memòria. Perquè es tracta d'un tema vital que concerneix a la sostenibilitat del nostre sistema de pensions, una qüestió que ha estat l'epicentre de les lluites incansables dels nostres pensionistes i les seves organitzacions. I aquí sempre hi ha un mantra de la insostenibilitat i crec que està destrossat aquest mantra. Ja és autènticament anacrònic aquest mantra. I aquí hi ha una cosa que és molt important i que els demanem, que és una premissa. Els compromisos que adquiríem nosaltres s'han de complir, i un d'aquests compromisos era l'auditoria de la Seguretat Social. I tenim un informe, però no és una auditoria. Hem sostingut en repetides ocasions que la defensa de la sostenibilitat de les pensions està intrínsecament relacionada amb la justícia salarial. És a dir, que el que crea ocupació no són les lleis ni laborals ni res, és el model productiu en el qual sí que Partit Popular i sí que Partit Socialista haurien de fer una reflexió perquè estem amb les dades que estem després de 40 anys i aquí tenim les nostres teories, però és molt important. Hem de recordar que al cap i a la fi les pensions són salari diferit, no són impostos com algú es pensa. És que jo, la veritat, a aquestes alçades encara no entenc que vegi que coses que estan a la nòmina no són impostos, és que és el nostre salari que el diferim amb el temps per ser recuperat amb l'IPC quan les coses es vagin malament o quan arribem a la jubilació. No obstant això, en analitzar les reserves constituïdes amb superàvits d'anys anteriors, ens trobem una realitat encara no reparada. Les cotitzacions destinades a finançar el nostre sistema han estat desviades cap a altres fins, això crec que ho sap tothom, durant dècades deixant el sistema de pensions en una posició precària. És aquest l'element més important que aquesta comissió hauria de tindre clar, perquè si no, tota la resta no se pot explicar. Un informe de Comissions Obreres al Pacte de Toledo del 2016 revelava que si els superàvits haguessin estat correctament destinats, tindríem ara un fons de reserva de 519.000 milions d'euros, que es diu aviat. Les xifres són clares i contundents. El mateix Tribunal de Cuentas, que no és sospitós de res, fa 2 anys i mig, escaig, assenyalava, i poden consultar a l'hemeroteca, el Tribunal de Cuentas assenyalava 103.690 milions entre 1989 i 2018 que l'Estat devia a la Seguretat Social, no al contrari. Però aquesta xifra fa més d'1 any i mig, i també poden consultar les hemeroteques, i vostè ho ha de saber, el mateix ministre Escrivà, amb l'informe que ens va passar, que no és una auditoria, ja afirmava i aportava dades que aquest saqueig a la Caixa de la Seguretat Social per part dels Ministeris d'Hisenda, només amb aquests 30 anys, no anar més enllà, arribava als 140.000 milions d'euros. Fixin-se vostès, malgrat el saqueig, malgrat tot plegat i malgrat el sistema productiu que tenim, les contribucions dels treballadors van arribar a unes quantitats que són enormes. Llavors, parlar avui dia de la insostenibilitat és no ser rigorós i no saber de què s'està parlant. Les pensions només poden fracassar si els salaris o el treball no existeix. Però només que hi hagi 2 o 3 treballadors treballant tenim les pensions acreditades. Llavors, ens reclamem que una cosa que vam nosaltres pactar com un compromís per donar suport a les seves lleis era que es fes una auditoria. En 6 mesos havíem de saber qui la feia i al cap d'1 any s'havia d'haver fet, que està a la disposició addicional de la primera llei de pensions que va presentar el ministre Escrivà. És llei i no s'ha fet.
No es pot incomplir la llei en un tema tan important com aquest, que acabaria de manera empírica amb aquest discurs de la insostenibilitat d'una vegada per totes. També hi va haver dos coses que vam arribar a un compromís per escrit i que esperem que a més compleixin. Un, i parlarem també en una altra ocasió, és l'increment de la pensió de jubilació i la prestació d'incapacitat permanent de les dones treballadores que realitzen una reducció de jornada per guarda legal. Això vam arribar a un compromís amb els partits del govern i va ser acceptat i com va decaure la legislatura no va poder, però sí que havíem arribat a un acord. I l'altre, l'augment de la pensió d'incapacitat temporal per risc durant l'embaràs o la lactància per a aquelles treballadores que estiguin en reducció de jornada. Això està escrit i m'agradaria que es complís el més aviat possible. Tema de migracions, que és un altre tema que ens preocupa i ocupa, molts altres, com les anticipades, etc., ho parlarem, com deia abans, al Pacte de Toledo, que serà el lloc en el qual tindrem més temps per anar amb aquest tema exclusiu. El tema de migracions, la reforma del reglament de la llei, i seguint el que vostè ha anunciat a la premsa, la reforma del reglament de la llei d'estrangeria per al primer trimestre del 2024, i faig la primera pregunta. Aquesta proposta en si mateixa no diu res, no? En què es concreten aquestes mesures d'aquesta reforma de la llei d'estrangeria? Què significa reduir les figures de permisos vigents? No sabem què vol dir. Quines decisions concretes prendran per a reforçar la protecció dels drets de les persones migrants en aquesta futura reforma de la llei? La transposició de dues normatives europees aprovades sota la presidència espanyola, això és la directiva de permís únic, que es va acordar al Parlament Europeu i en el Consell del passat 18 de desembre. Li pregunto, aquesta proposta és de transposar dues normatives europees aprovades baix la seva presidència espanyola. Entenem que es refereixen a la normativa que integra el Pla de Migracions i Asil, el conegut PEMA, o és un pacte que per cert ha suposat un gran rebuig de molts moviments socials. Es tracta d'això, aquesta transposició? En què es concreten aquestes mesures? Quins beneficis suposen per a les persones migrants, incloent-hi els refugiats que ja viuen en territori espanyol? I no parlem de les arribades, sinó dels entre 470.000 i 530.000 persones que ja viuen a Espanya segons l'estudi per causa. Hi ha una cosa, jo també renunciaré al meu dret a rèplica si acabo el temps. Hi ha un tema molt important que aquesta comissió va retardar l'altra legislatura i esperem que no passi el mateix, que és el tema de l'ILP, de la regularització ja. Això és molt important, molt important. La ILP de la regularització ja. Això és una ILP que va ser firmada per 700.000 persones, més de 900 entitats, 15.000 voluntaris recollides a peu de pàgina i creiem que pel respecte a la participació ciutadana s'ha de debatre el més aviat possible. Segona, la regularització d'aquestes persones irregulars administrativament és un bé per tothom, no solament per temes humanitaris, que també, no solament perquè evitaríem l'explotació de tot tipus, que també, sinó perquè a més és una oportunitat per aquest país, és una gran oportunitat. Estem parlant de gent que ens va ajudar a la pandèmia, estem parlant de gent que està a l'economia submergida i són gent que passaria a ser cotitzants de facto, perquè sabem que existeix aquesta economia submergida a la qual hem de lluitar. Llavors, també ens agradaria saber la seva posició davant d'aquesta iniciativa legislativa popular de regularització ja, que no és res extraordinari. Ja es va fer amb el govern de Zapatero i amb els governs del Partit Popular en alguns moments per intentar enriquir la població activa d'aquest país. Llavors, la pregunta és concreta. Pensa vostè donar suport a aquesta iniciativa o no? En temes de gestió, molt importants, és l'ingrés mínim vital. Vostès saben que vam acordar un traspàs i aquest traspàs va molt lent, la veritat, va molt lent i a més haurà d'anar acompanyat els recursos que calen. Amb el temps dels temes de Next Generations volíem saber si hi ha Next Generations associats a projectes d'inclusió i per acabar en aquesta primera tanda, si és que en queda algun minut, els migrants que venen sols. Nosaltres volem acollir aquests migrants. De fet, la Generalitat de Catalunya tenim més de 6.000 xavals i joves en aquesta situació. Ara bé, malgrat la desproporció i l'exageració que es fa sobre alguns casos, sí que és veritat que ens calen els recursos proporcionals al que volem tindre per poder donar un futur, no solament per temes humanitaris, sinó també per necessitat amb una població envellida, que aquesta gent pugui treballar, pugui ser formada, que pugui incorporar-se en plans de formació, en cases de treball, el que calgui. Però volem fer-ho, el que cal és que tinguem els recursos proporcionals als migrants que volem acollir. No som una comunitat d'arribada, però sí de destí de moltíssima gent i ens encanta que així sigui en contra del que diuen altres partits.
A vegades utilitzen un tema que és la manca de recursos. Jo li donaré una dada només. Aquest agost, el govern en funcions de l'estat espanyol va aprovar una partida extraordinària de 9.000 milions d'euros en armament, 9.000 milions d'euros en armament, per comprar 26 avions i no sé quantes aeronaves. 9.000 milions significa 4 vegades més que l'ingresso mínim vital. Significa pràcticament una enorme millora, sobretot el que es gasta en benestar social. Pensem que en un país amb els percentatges de pobresa que tenim, en un país amb la pobresa infantil que tenim, en un país amb els reptes de voler acollir que tenim, pensem que en els pocs pressupostos generals de l'Estat ens agradaria que des del seu ministeri lluitessin perquè no hi hagi diners que vagin a partides que poden, en el millor dels casos, poden anar a conflictes per matar gent i en altres poden quedar rovellats perquè les armes fan malbé. Llavors creiem que no es podem permetre aquest luxe i estem convençuts que si preguntessin a la població en què prefereix gastar aquests 9.000 milions d'euros, no crec que la resposta sigui en 26 avions de combat quan el risc d'invasió, la veritat, no el veig. No veig un risc d'invasió d'aquest país en aquests moments, ni creiem que l'escala armamentística ajudi a solucionar cap problema. La història ens porta aquí, al contrari. Després sempre acaba tot amb un pacte o acaba en negociacions i els morts no ressusciten, malauradament. I ho deixo aquí, no sé si em quedarà algun minut i si no tindrem temps de parlar i sobretot, intentar que no passi com en l'antiga legislatura, que va haver moltes comissions que van ser molt ràpides, que van ser, i això ho saben els que són antics d'aquí, hi ha algunes comissions que van ser poc temps per poder negociar, poc temps per poder escoltar, dialogar, i paral·lelament al diàleg social és important el diàleg parlamentari, perquè no arribem a tindre de prendre decisions molt importants en una o dues sessions, en ponències, que no es pot tractar aquests temes a la velocitat que ho vam fer l'altra legislatura. Muchísimas gracias. Gracias, señor Salvador. Tiene la palabra el Grupo Plurinacional Sumar, la señora Vidal.